Ara avancem precisament amb alguna de les reflexions que hem escoltat aquí sobre la importància de la tecnologia, però també tenim present que és precisament el talent humà i és també les actuacions conjuntes allò que ens fa avançar. La coordinació és la paraula en majúscula que utilitzarem per tancar aquest Connect AI i precisament durant aquest dia i mig el que hem fet ha estat parlar de tecnologies disruptives, trencadores, de dades estratègiques, però ara volem anar més enllà i saber qui és que fa que totes aquestes idees, totes aquestes reflexions no es quedin a un calaix. Doncs això és una feina dels clústers que van més enllà de ser una associació d'empreses, sinó que són ecosistemes de col·laboració que fan que les transformacions acabin convertint-se en riquesa, en competitivitat i en futur. És per això també un punt de trobada entre la petita i mitjana empresa, la gran empresa, que el que fa és donar-se la mà per innovar i compartir de tots aquests coneixements i convertir-los en fortaleses per a tot el grup industrial i empresarial. Ara mateix, precisament, parlarem i moderarà la següent taula una persona que coneix molt bé el batec d'aquests ecosistemes empresarials. Donarem la benvinguda a l'Anna Monjo. Ella és líder d'equip del programa Catalunya Clústers d'Acció i representa precisament el suport incondicional de la Generalitat cap a aquest model empresarial únic a Europa. Anna, molt bon dia, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. L'Anna s'encarregarà de moderar aquesta darrera taula amb què tanquem el Connect AI i en què hi haurà representants d'aquests 4 clústers estratègics que han impulsat aquesta trobada. Donem la benvinguda al Joan Poater, ell és el clúster manager del clúster digital de Catalunya. També ens acompanyarà el Francesc Rivera, que és el clúster manager del clúster de l'energia eficient de Catalunya. Molt bon dia, benvinguts. El Xavier Amores, que és el clúster manager del Catalan Water Partnership, també ens acompanyarà en aquesta taula, i la Mercè Gorina Prades, que és la cap d'innovació del Packaging Cluster. Moltíssimes gràcies a tots 5. Endavant, us deixem perquè feu aquesta reflexió final. Gràcies. Moltes gràcies. Li donem la benvinguda al Sergi, que ha vingut en lloc del Xavier Amores, que avui no podia ser-hi. I en primer lloc us vull donar l'enhorabona a tots 4. Ara abans d'entrar ho comentàvem i els deia que jo no vaig poder venir ahir, però sí que he estat avui tot el dia i m'ha semblat un contingut molt interessant i molt aplicable a la realitat de les empreses, que al final també és una mica el que a vosaltres us preocupa, que és la competitivitat de les empreses, que abans també ho comentava el company del BSC, que ha parlat un parell de vegades de clústers, i precisament d'això. I això també és el que ens preocupa a nosaltres des d'Acció, que les empreses incrementin la seva competitivitat i que els clústers sigueu aquesta eina de millora de la competitivitat sectorial. Parlant específicament d'això, a mi em va cridar molt l'atenció un informe que em vaig llegir la setmana passada preparant-me aquesta taula rodona, que jo animo els que pugueu que us el llegiu, que el publica l'MIT cada any i és l'State of AI in Business. I hi ha l'State of AI in Business del 2025 i el que et diu aquest informe és que tot i que el 80% de les empreses han explorat o han pilotat amb la IA, la realitat és que només un 5% han aconseguit un impacte mesurable real en el negoci. I per tant, portem temps ja parlant de la IA, sobretot la IA generativa i com això pot impactar en el negoci, però encara hi ha el repte de com s'adapta, com s'integra i com s'escala aquesta realitat de la integració de la IA en els negocis i com fem que aquesta IA generi realment competitivitat en les empreses. I qui millor que vosaltres, com a clústers i evidentment com a persones, perquè ens expliqueu una mica com ho podeu fer, quines iniciatives tenim i per aquí va una mica la meva primera pregunta per vosaltres. Des del vostre sector, diguéssim, des del clúster en el que esteu, què creieu que podeu aportar, quin valor podeu aportar a les empreses per ajudar a integrar aquesta intel·ligència artificial? Comencem per tu, Francesc? Molt bé. Doncs res, moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies per voler-nos acompanyar en aquesta sessió. Crec que Acció tot sovint està acompanyant els clústers en iniciatives com aquesta i pensant en què podem aportar als clústers. Jo crec que, i ara pensant molt en el nostre sector, on la intel·ligència artificial apareix de forma recurrent en molts debats, en molts projectes, en moltes iniciatives, és ajudar les pimes a fer una aproximació a aquest món de la intel·ligència artificial. Portem un dia i mig parlant sobre com les pimes poden abordar el repte que suposa la IA i crec que aquí els clústers, i el nostre en concret, ha fet una aproximació des del punt de vista d'afavorir la capacitació i la formació i en aquest sentit una formació molt dirigida al que és els reptes i les necessitats del nostre sector.
Per altra banda, una de les coses que ha fet el clúster, abans es parlava, em sembla que la Carina deia, la IA va començar l'any 56, doncs nosaltres des de fa 4 o 5 anys, bona part dels projectes d'innovació que estem ajudant a desenvolupar des de la coordinació, des de l'impuls, tenen en la intel·ligència artificial i en totes les seves derivades que avui s'han explicat algun element nuclear. Per tant, jo diria, per una banda, aproximació cap a la capacitació, la superació de les pors que també s'han comentat durant els 2 dies que les empreses poden tenir en aquesta aproximació que fan, i per altra, ajudar a treballar en projectes d'innovació col·laborativa on la suma de sinergies i de capacitats poden donar lloc a noves solucions tecnològiques. Sergi, en el cas de l'aigua? Molt bé. Una mica també el que comentava en Francesc ara al final. Nosaltres el que ens trobem, per exemple, serien dificultats a l'hora d'implementar aquest tipus d'eina, per exemple, per la falta de dades, per la falta de col·laboració entre diversos actors. Llavors, a través del clúster de l'aigua, si posem, per exemple, el tema d'operadores, una acció que ha donat resultats seria ajudar a servir d'aquest actor que pugui englobar diverses entitats que puguin compartir dades, potser a vegades seran dades d'un sector concret com poden ser operadores o a vegades dades més heterogènies, col·laborant amb altres actors. I una mica sumant aquesta capacitat de dades, poder augmentar en economia d'escala i també en dades diverses que puguin ajudar després a tenir models i resultats que puguin ser més aplicables, més robustos i més fiables. I una mica també, com a seguint una mica amb això, seria el fet d'exemplificar. Vull dir, a vegades hi ha moltes entitats que no fan servir les eines d'intel·ligència artificial, no han acabat d'implementar models, i seria una mica per la manca de referents, per la manca poder d'acabar de veure si pot haver-hi utilitat. Llavors, també és això, és unes activitats que són incrementals, que a mesura que es van fent més projectes, es van implementant amb èxit, animes a més entitats que puguin atrevir-se a ficar esforç també en aquesta via. Doncs dins del Packaging Cluster i una mica en la línia amb la que comentàveu, la idea dels clústers ja és com ajudar a les empreses a poder aterrar aquesta IA que costa potser poder-la realment implementar en problemes reals de negoci, o ja no en problemes, sinó poder millorar els processos i optimitzar-los. I com ho fem des del clúster? Doncs des de formacions, que l'any passat vam fer una formació d'IA per processos administratius, fins també a congressos com aquest que hem organitzat entre els 4 clústers, una missió d'IA que estem fent ara mateix a Xina, i per això el nostre cluster manager està allà, per tant fins i tot solapen temes d'IA, i després projectes col·laboratius entre empreses i amb els que el clúster unim l'empresa que proporciona o que ofereix la solució amb l'empresa que vol implementar una solució d'IA que l'altra ofereix. Per tant, connectant projectes i fent aquests congressos i missions per connectar empreses. Sí. A veure, nosaltres el clúster digital el que tenim és una aproximació una mica diferent, perquè al final nosaltres essencialment som oferta. Per tant, home, nosaltres el que intentem ara és focalitzar molt l'activitat, diguem-ne, intentar entendre la demanda, fent aquesta demanda a la industrial, intentant veure quins són els pain points que tenen a l'hora de desenvolupar o aproximar-se a la transformació digital / intel·ligència artificial, i per tant tot allò que intentem fer va molt en la línia d'això, d'explicar quins són aquells elements que una empresa digital ha de tenir, ha de buscar per pivotar cap a aquest àmbit. I per acompanyar l'empresa industrial en el desplegament de la intel·ligència artificial, que al final jo crec que és un dels cavalls de batalla. Al final hi ha molt de desconeixement des de l'àmbit industrial, cada vegada menys, però tot allò que estigui acompanyat des d'aquesta visió de l'oferta, diríem, evidentment amb iniciatives que es poden concretar en programes d'upskilling, reskilling, etc. El que hem fet aquests dies aquí també n'és un exemple. Tot allò que vagi en aquesta línia per nosaltres és una miqueta el plantejament que estem fent ara.
Molt bé. Doncs jo, des del punt de vista d'acció, de fet, dono fe que la IA és un repte que és transversal per a tots vosaltres, tot i que cadascú de vosaltres teniu uns reptes estratègics específics del vostre sector, perquè juntament amb la sostenibilitat, els darrers 4 o 5 anys és del tòpic del que ens heu presentat més projectes col·laboratius, no? Llavors, m'agradaria ara baixar una mica al detall d'aquests projectes i que m'expliquéssiu algun exemple d'algun projecte cooperatiu, sectorial, que hagueu impulsat des del clúster en vinculació a la IA i que volguéssiu compartir. Comencem per tu mateix, un altre cop. Perfecte. Doncs precisament nosaltres aquest any, en una de les convocatòries que des d'Acció finança en l'àmbit dels projectes col·laboratius en l'àmbit de la innovació, estem treballant conjuntament amb un clúster que a vegades ens pot semblar tan llunyà com el clúster del tech-turisme, de la tecnologia del turisme, en un projecte que es denomina Musemetrics, que el que busca és analitzar des d'un punt de vista la petjada que suposa l'activitat en establiments turístics o museístics, en aquest cas estem treballant en un museu, en el Museu Moco, tota l'activitat que desenvolupen. I bàsicament això parteix del que s'ha dit durant tots aquests dies, d'una anàlisi o d'una captura d'una sèrie de dades per a partir d'aquí definir una sèrie d'algoritmes que ens treguin una sèrie d'outputs que permetin a aquests gestors de la infraestructura per una banda, però també al conjunt dels agents socials que estan al seu entorn, actuar per tal que aquest impacte ambiental sigui menor. Aquest és un projecte que s'ha plantejat aquí, però que té derivades i s'està escalant, per exemple, en un espai tan emblemàtic a Catalunya com pot ser el Monestir de Montserrat. Per tant, projectes que moltes vegades desenvolupem des de l'àmbit dels clústers en una fase pilot i que després poden tenir un upgrade, un pilotatge més gran en un entorn més ampli. Molt bé. En el vostre cas, Sergi, em consta que l'aigua, tot i que ara plou tot el dia, no teniu mesura, també heu desenvolupat molts projectes al voltant de les dades, no sé si voldries compartir. Sí, també un exemple una mica, seguint el cas que comentava de les operadores, també, de fet no és un projecte, són més d'un, serien projectes que hem fet a les dues darreres convocatòries d'acció, que serien el Fluent i el Fluent 2.0, el segon és una derivada del primer, i llavors això no ho veieu com un projecte únic, no? És tota una tendència en què s'ha anat treballant en diverses operadores, de tal manera que al principi es començava amb uns models de previsió d'avaries, de fuites d'aigua encanonades que eren més imperfectes, llavors a partir de poder ajuntar aquests actors que puguin ajuntar dades, guanyant dades tant en volum com també en tipologia, perquè no totes les operadores són iguals. S'han pogut anar desenvolupant alguns models, veient-se que els projectes han sigut satisfactoris, hem anat ampliant més la capacitat i funcionalitats del model, doncs ampliant a l'àmbit dels riscs, d'impactes ambientals, de petjada hídrica, vull dir, llavors una mica això, anant sumant actors, guanyes credibilitat en poder implementar aquesta tecnologia i a la vegada assorteixes a la tecnologia d'una quantitat de dades adequada perquè pugui ser fiable i al final també pugui ser implementada per a la vegada més entitats. Llavors seria un cas que jo crec que és un cas d'èxit. Nosaltres un dels projectes que estem gestionant d'IA precisament és un finançament també d'acció i és el projecte Sigma. És un projecte on s'utilitza la IA generativa per implementar un assistent que pugui ajudar en els softwares, en els programes de producció, de manteniment de les plantes productives de les empreses, precisament Riuset, que estan per aquí, i Vitell Solà, i és per facilitar i optimitzar la feina dels operaris de manteniment i de responsables de manteniment. I ho estan desenvolupant TAI, que també els tenim avui per aquí, que han estat els 2 dies fixes aquí, i també Drivia, que estan implementant, que són els que desenvolupen aquesta solució. Pensem que precisament són projectes que també poden ser molt replicables en el sector i que són solucions que poden ser estandarditzades i, per tant, replicables dins del sector, inclús extrapolables a altres sectors. Molt bé. I en el cas de vosaltres, Clúster Digital, com més els que proveu de solucions? Sí, bueno, la veritat és que, com deia en Francesc al principi, és complicat trobar un projecte a dia d'avui que no incorpori una capa d'intel·ligència artificial i, per tant, no és senzill triar-ne un. Jo, de tota manera, em decanto per explicar-ne dos, un més sistèmic, si voleu, l'altre més prosaic, però que està bé perquè
Ara us explicaré, però està bé perquè incorpora elements que jo crec que són molt importants a l'hora de plantejar un projecte col·laboratiu i un projecte d'innovació, que és, per una banda, en aquest cas un tema industrial, un tema de millora de la qualitat de la farina. No és un tema sexy, diguem-ne. Estem millorant la farina, està molt bé, però no és un tema... Però incorporava, òbviament, el fabricant, incorporava un integrador, incorporava també, per altra banda, una empresa molt especialitzada en intel·ligència artificial de la tradicional, diguem-ne, de la que existeix ja fa molt i molt temps, però que requereix una posada en escena, diguem-ne, artesanal, com si diríem, no? No estem parlant de generativa, encara això és una altra pantalla, no? I és un exemple, insisteixo, no és un tema sexy, però molt interessant i jo crec molt paradigmàtic, perquè també incorporaven aquí un element de col·laboració entre clústers, i això també és un tema que vull posar en valor, que va anar molt bé i que va tenir un impacte directe, clar, amb el resultat, i que d'altra manera probablement s'hauria tardat molt a tirar endavant. Això per una banda, i per l'altra banda també dir que estem en aquest cas amb la Pompeu Fabra implementant un projecte, una formació al voltant d'aplicació de la IA en ètica. És un tema que cada vegada anirà més i que està tenint molt bona acollida i que si tot va bé també intentarem replicar en anys posteriors. És un element, en aquest cas no és un projecte industrial, si voleu, però que al final també des dels clústers també tenim una mica la responsabilitat aquesta d'impulsar projectes sistèmics que tinguin un impacte sectorial, vertical o transversal, en aquest cas, i volia posar també al damunt de la taula. De fet, la següent pregunta que us volia llançar també va vinculat una mica en això que tu comentaves ara, Joan, perquè al final vosaltres representeu diferents sectors i apliqueu la mateixa metodologia clúster a diferents reptes que teniu a cadascun dels sectors, i el repte de la IA també té alguns aturadors, algunes coses que fan que no s'acabi de desenvolupar els projectes o que no acabin de sortir, i un és el talent. La manca de talent pot ser una de les coses que fa que alguns projectes no acabin de tirar endavant, pot ser algun tema també legislatiu, algun tema de realitat del sector, alguna cosa. Què heu detectat vosaltres? Tu ho comentaves també abans, Sergi, quan has fet la primera intervenció. Què heu detectat vosaltres més propi del vostre sector que hagi pogut ser, doncs això, més un aturador o una realitat per a que alguns projectes de la IA no acabin de funcionar, o que sí, o que alguna cosa específica al vostre sector que hagi ajudat a que aquests projectes vagin més endavant. Si vols començar tu mateix, Sergi. Sí, jo diria, clar, potser no, seria la implicació. Jo la causa final no m'atreviria a dir-la, però és falta de coneixement, falta de visió que pugui ser útil o pugui valer la pena invertir un temps o uns diners o un esforç. Clar, també penseu que nosaltres com a aigua, també l'aigua a la vegada, com la pròpia IA, és un element molt transversal, llavors sí que fem projectes en molts sectors, en sectors més industrials, agrícoles, com deia en Joan també, és estrany trobar un projecte que no tingui aquesta capa d'un model o un algoritme que treballi amb IA. I a vegades també el que hem trobat, que poder no diria tant un projecte que no vagi bé, però poder aquesta falta de poder arribar al màxim potencial que podríem arribar seria la implicació d'actors, ja sigui perquè la gent o ho desconeix o li costa arribar o implicar-se, podem al sector agrícola, que també hi hem treballat, o amb altres sectors. Jo crec que potser seria això el que crec que costaria més. En el vostre cas, Mercè? Sí, doncs el sector del packaging, primer de tot comencem que és un sector molt variat i és completament diferent qui està fabricant envàs de plàstic, si és rígid, si és flexible, ja canvia moltíssim, qui l'està fabricant de paper cartró o qui l'està fabricant de cartronet, o qui directament, dins de la cadena de valor també, està fabricant la maquinària per envasar o la maquinària per fabricar els envasos. Per tant, comencem aquí amb un tema també de sector. Després, els temes legislatius també estan afectant molt actualment el sector, i som un sector que tradicionalment no està molt digitalitzat. I hem estat parlant molt de que les dades i tenir-les digitalitzades és bàsic per poder implementar temes d'IA. Per tant, els frens principals del nostre sector serien aquestes
qualitat i quantitat de dades, tenir-les digitalitzades, temes, com hem dit, legislatius, personal és clau, òbviament també, i no només manca de personal qualificat, sinó especialment qualificat en coneixements d'indústria, de la indústria del packaging, però també en coneixements d'IA, que suposo que anirà sorgint tot això, però que costa trobar, o no n'hi ha directament, professionals que tinguin coneixements dels dos àmbits. I després hi ha també un altre tema de la integració amb la màquina i els sistemes actuals. Així com per posar un exemple, potser se'n va una mica el tema, però sí que en el nostre sector hi ha molts envasadors que diuen nosaltres volem el mateix envàs que tenim ara, però molt més sostenible. I a més que el puguem envasar amb la mateixa maquinària que tenim ara, sense haver de fer canvis de maquinària. Clar, a vegades mira que els fabricants d'envasos us esforceu i segur que creativament acabeu trobant alguna solució, però clar, és molt difícil poder canviar coses sense canviar la maquinària que tens, les bases que tens o la infraestructura que tens. Per tant, aquesta gestió del canvi en el sector també és un fre o és un repte a l'hora d'implantar IA, i el que us deia també legislativament, hi ha molta incertesa amb molta legislació que hi ha actualment en tema packaging i amb molts dubtes sobre com poder-la aplicar. Joan? Mira, jo em remetré a un estudi que vàrem dur a terme, el coneixes, el baròmetre de transformació digital a Catalunya, a la indústria a Catalunya, que vàrem impulsar des del Cluster Digital, i era sobre transformació digital, no era específicament intel·ligència artificial, però jo crec que com a primera aproximació sí que dona una idea. I en allà el que vàrem veure era un estudi vam preguntar més de 400 empreses de tipus industrial, per tant, una certa representativitat sí que li podem donar, i allà les barreres més importants en transformació digital estaven, en primer lloc, que hi havia el cost. I aquest era el champion, aquest era el primer en diferència. En segon lloc hi havia el tema d'integració amb els sistemes actuals. I en tercer lloc hi havia el tema de la capacitació i del talent de l'equip, dels equips, la falta d'equips, capacitació, insisteixo, transformació digital, però jo crec que això es podria ser aplicat perfectament a la IA. Per tant, aquests tres primers vectors, en primer lloc. Jo hi afegia, de tota manera, també, i això ja és una mica parlant amb la gent amb les empreses que es dediquen a implementar aquest tipus de sistemes o tecnologies, jo hi afegia també la gestió del canvi. La gestió del canvi no vol dir que no es vulgui canviar, vol dir que s'ha d'acompanyar en el canvi. Primera cosa. I segona cosa, un tema que també és clau, al final, és el tema del lideratge des de les capes superiors de l'empresa. Això és clau, i això, si no hi ha una estratègia definida i hi ha un aval, diguem, des de, jo ja diria direcció general... La tecnologia no ho arreglarà. Ja pots anar picant pedra, diguem-ne, no? Per tant, jo diria que per aquí va una mica la cosa. Francesc? Bueno, en el nostre cas, i per afegir alguna cosa que no s'hagi comentat, perquè crec que m'uniria a tots els comentaris dels companys, en el nostre cas no seria tant en l'adopció de la intel·ligència artificial, sinó en la seva possible aplicabilitat al sector. Nosaltres som un sector fortament regulat, un sector on moltes vegades el que hi hagi una evolució del sector o no va més a cop de BOE i de Real Decret que no d'una altra qüestió de caire tecnològic, material, econòmic o de més. I aquí el que ens estem trobant en alguns àmbits on la intel·ligència artificial té una gran aplicació, i parlaria del món de les renovables, de l'emmagatzematge, és que el mercat té les solucions, són factibles, hi ha una avidesa del propi sector per admetre, per acceptar-les, i el problema és que la regulació avui per avui no està a punt o no està alineada amb aquesta voluntat. I amb això, fent accions de benchmark que algun cop hem fet des del clúster amb altres sectors o amb altres països de la pròpia Unió Europea, t'adones que qüestions que allà ja estan plenament implantades i on la intel·ligència artificial ha permès nous models de negoci, noves solucions que han permès eficiència a les xarxes de distribució, etc., doncs aquí el fre és purament legislatiu. Jo diria que hi ha un altre fre, que és el de la dimensió, no se n'ha parlat. És a dir, tot això que estem dient té molt sentit
o és molt més senzill quan tenim, i abans hi teníem la Sílvia Poyato de Schneider i parlava d'aquests departaments que tenen com a responsabilitat la implementació de la intel·ligència artificial en totes les seves múltiples vessants en les organitzacions. Quan la dimensió mitjana de les empreses catalanes, i d'això Acció en sabeu un munt, és la que és a Catalunya, doncs evidentment aquesta transició que comentàveu abans, aquest canvi, doncs evidentment es fa més difícil. Per tant, jo apuntaria en el nostre sector concret aquest tema de la regulació i a nivell general un tema lligat a la dimensió. Dimensió, perdona, de l'empresa i també també va per sectors, això, diguem-ne. Hi ha sectors que realment van com un tiro, i n'hi ha que són molt més tradicionals. I això també ho vam detectar nosaltres molt clarament. Són punts de partida molt diferents. De vegades es fa difícil, diguem-ne, de generalitzar, però empreses, òbviament, per exemple, un sector com la farma va com un tiro en aquest sentit, i et canvia sectors molt més tradicionals. Sí, i realment és així, igual que la IA no afecta igual a tots els sectors, però no sé si s'ha dit ja en aquest congrés, però moltes vegades se diu que la IA ja no és el futur sinó que és el present, i per tant ara parlem una mica del futur, del vostre futur com a organitzacions clústers, perquè com tu bé deies ara, dintre de les organitzacions clústers un 67% són pimes que moltes vegades són petites i micropimes, ni tan sols mitjanes empreses. I una mica veuríem això que ja ha experimentat no serà suficient i veure en els propers 2 o 3 anys amb aquestes pimes, des dels clústers i amb tot aquest repte transversal de la intel·ligència artificial, quin pla teniu? Una mica com veieu aquests 2 o 3 propers anys que els hi podreu oferir? Quina idea teniu per tirar endavant aquest repte transversal? Mercè, comencem amb tu, si et sembla. Doncs des dels clústers poder ajudar a implementar i gestionar projectes col·laboratius que puguin, el que dèiem, aterrar aquesta IA implementació directa a les empreses. Formació, seguir fent formació sobre IA, perquè veiem que hi ha molta cosa, però necessitem aquesta formació, sobretot del personal, que com comentaven, amb els següents anys ha de canviar molt la formació del personal de les empreses i perquè tinguin aquesta formació híbrida que comentava abans, que és un dels frens. Connectar empreses com estem fent aquí, en aquest congrés, fer que la IA pugui estar aplicada i integrada a tota la cadena de valor i no que sigui una eina aïllada, que potser és fàcil tenir com petites eines d'IA, però costa integrar-ho a tota la cadena o potser a tota l'empresa. I a nivell de temàtiques, creiem que la IA més aviat a nivell sectorial anirà molt aplicada a traçabilitat i passaport digital de producte, que són temes amb els que ja s'està treballant molt la IA, blockchain i tot això. També en temes d'ecodisseny, que estan a l'ordre del dia, i per tant simulació de nous envasos. Optimització de processos de producció, que és el que també he comentat del projecte que estem gestionant d'IA. Per tant, és un tema que ja s'està també treballant molt per optimitzar aquests processos productius. I compliment normatiu, que comentava abans, que també és un què en el sector, i, per exemple, automatitzar anàlisis de cicle de vida. Joan? A veure, clar, des del punt de vista d'una empresa digital o sector digital, jo crec que el que es planteja dels anys vista és una oportunitat immensa, sobretot, insisteixo, posant el focus ara en el sector industrial, una oportunitat molt important que jo crec que fins ara afectava uns nivells potser més de... Insisteixo, parlem del gran gruix, no parlem de les grans multinacionals. Però per aquest gran gruix, diguem-ne que la IA potser està començant a afectar a nivell de nivells més propers a negoci, i jo crec que en els propers 2 anys, o almenys això és la percepció des del propi àmbit industrial, es tendirà més a incorporar la intel·ligència artificial molt més a nivell de producció, per exemple, logística, producció, etc. I crec que aquí hi ha una gran oportunitat, perquè també en part crec que seran àmbits on la intel·ligència artificial estarà
menys comodititzada, diríem. I per tant, aquí el paper d'una empresa digital lligada a la intel·ligència artificial, doncs, home, pot ser molt protagonista, no? I jo veig aquí una gran oportunitat i per part nostra anirem incidint en aquesta línia, no? D'explicar que aquí hi ha una gran oportunitat i d'ajudar i acompanyar a les empreses cap aquí, no? Francesc? Doncs en el nostre cas jo diria que per una banda genera una oportunitat, crec que això ho compartim amb el sector de l'aigua, tenim grans empreses gestores d'infraestructures amb un gran nombre de dades. La dada s'ha parlat en totes les sessions, en moltes de les sessions, és una de les parts principals d'aquesta adopció de la IA per part de les organitzacions. Per tant, empreses que fins a aquest moment simplement recopilaven dades per recopilar-les o les recopilaven per la gestió de les seves pròpies maneres, del seu propi funcionament, veuen aquí una oportunitat de desenvolupament de negoci. Em centraria bàsicament en les empreses de la distribució, la comercialització d'energia, que veuen aquí una gran oportunitat. Per altra banda, en l'àmbit de les xarxes, jo crec que el gran repte és eficiència aquestes xarxes. Estem en un moment en què el debat és, després de la gran apagada del mes d'abril, és com pagarem la factura perquè aquestes xarxes siguin més fiables i si això ho hem de basar, com hem fet fins ara, en el coure i per tant posem més coure, posem més línies, fem tot allò, sobredimensionem més la infraestructura o dotem aquesta infraestructura de més intel·ligència, la fem més capaç d'absorbir els reptes que hi ha ara, que és la famosa irrupció de les renovables, la gestionabilitat de l'usuari o la gestió de la demanda, per tant, aquests aspectes. I per últim, i entrant en un àmbit que crec que en el nostre sector serà crucial en els propers anys, és tot el tema lligat a la millora de l'eficiència energètica. La millora de l'eficiència energètica en el sector industrial, que és quelcom que ja està avançant i aquí segurament ja tenim més recorregut fet perquè també, tornem al mateix del tema que dèiem abans de les dades, ja es disposen, però en l'àmbit residencial, i crec que tots en som partíceps, perquè tots vivim en un lloc o altre, doncs avui per avui les dades que disposem són pràcticament nul·les, per tant la gestionabilitat que podem fer del consum energètic en aquests edificis és pràcticament nul. Per tant, aquí hi ha un gran recorregut a fer per tal que aquesta IA ens ajudi a eficienciar aquests consums i, per tant, avançar en aquest procés de transició energètica també en aquest àmbit que és potser menys evident, però és totalment necessari. Al final no deixa de ser el 30% del consum total d'energia. Molt bé. Sergi? Jo crec que en el sector de l'aigua el que s'ha de tenir en compte, de tots els tipus d'intel·ligència artificial que s'han comentat, potser el que més s'implementarà és la predictiva, ja sigui dins del propi sector, parlàvem de temes de xarxa, de poder anticipar esdeveniments, poder anticipar consums, tendències, i també l'aigua entesa com un element d'altres sectors, com hem dit, industrial, agricultura. Així mateix també passa el mateix, poder anticipar el consum d'aigua, manteniment de cicles d'aigua industrials, etc. Llavors, per una banda, tenint en compte això. L'altra, el tema de les estratègies, tant sigui a nivell de Catalunya, Espanya o Europa, que cada vegada també acaba sent més una tecnologia més estratègica, llavors sí que també s'espera que se donarà més suport, més finançament per l'R+D. I llavors també, tenint en compte la cadena de valor, també hem de mirar que de manera natural, una mica en aquestes condicions del sector que surten, cada vegada algunes empreses que han participat aquí mateix en aquest congrés, hi ha empreses de la pròpia cadena de valor del sector de l'aigua que aporten solucions una mica als reptes. Llavors, una mica a nivell de també l'estratègia com a clúster o com a entitat que fa més de paraigua serà ajudar aquests actors que moltes vegades són petits, són nous, són startups, a poder ajudar a implementar-se, a guanyar volum, a guanyar clients, i una mica això també lligat amb el que dèiem abans, és una bola de neu, com més projectes es facin, més suma d'actors, més resultats, més casos d'èxit, ja sigui per benchmarking o per pròpia competència entre competidors, cada vegada és una tendència, jo crec, que anirà creixent segur. Molt bé. Doncs bé, moltes gràcies als quatre i gràcies també als equips dels clústers per haver muntat tot aquest congrés i on queda clar que la IA ja és una realitat i que tindrà un gran impacte en l'estratègia de les empreses i que vosaltres com a clústers hi tindreu un paper clau per fer-la arribar. Doncs moltes gràcies a tots. Gràcies. Gràcies.